El PIB de Catalunya s'ensorrarà? O amb la independència podrem sortir de la crisi? El PIB de Catalunya s'està ensorrant per estar dins d'Espanya. Perquè una situació en la qual Espanya ens roba més de 20.000 milions d'euros cada any, que és entre el 8 i el 10% del PIB que produïm cada any, és insostenible, per això està produint-se l'esfondrament, tancament d'empreses, atur desbocat i tota la situació de crisi que tenim. Amb la independència passen tres coses. La primera, que es deixen de robar. I llavors tenim 20.000 milions d'euros cada any sense que tinguin de tornar-los en lloc, sense préstecs, sense interessos, perquè són nostres. La segona, que totes les empreses haurien de pagar a Catalunya els impostos que ara paguen a Espanya per l'activitat econòmica que fan a Catalunya. I això suposa uns 10.000, 15.000 milions d'euros més. I la tercera és la il·lusió i l'esperança que genera un projecte col·lectiu en positiu com és la independència i crear un nou país. I això també genera una trempera que s'ha vist en tots els altres estats. En els últims 20 anys, aquells que s'han independitzat a Europa han crescut un 50% per sobre dels que ja eren independents d'abans. I a més, amb això ja podem fer les nostres decisions i tot allò que Espanya està escanyat, podem fer-ho, cosa que augmenta l'activitat econòmica. El corredor mediterrani, la gestió dels aeroports al servei de l'economia productiva, els ports de Barcelona i Tarragona a fetes d'importacions de productes asiàtics i ser la via d'entrada d'Àsia, el que suposa totes les connexions i acabar en el país unes connexions de ferrocarril que tenim del segle XIX encara. El fer totes les xarxes, les beques, el que suposa que els joves tinguin oportunitats, puguin treballar, puguin trobar feina, puguin formar-se. Tot això suposa una explosió econòmica en la qual ja es veurà que Catalunya a partir de la independència es converteix, ara ja seria el quart estat més ric d'Europa. A la independència es convertirem en els més rics d'Europa, els més oberts, els més progressistes i els que donem oportunitats a tothom.